I Andrats, Càtia Reguarc, del PI, ha assumit la batlia i la mantindrà durant el primer any de legislatura dins un pacte de centre-esquerra. Reguarc cedirà la vara que ha recollit avui, a més, d'aquí a un any. I la batlia serà per a Joan Manera. El PSOE ostentarà la batlia els dos darrers anys de la legislatura amb Antoni Mir al capdavant. En la votació d'avui, Reguarc ha tingut la majoria absoluta amb 10 vots. 6 d'ells han anat per la candidata del Partit Popular, Estefania Gonzalvo, que va ser la llista més votada en les passades eleccions. Reguarc ha manifestat estar obert als canvis. Hi ha moltes coses que intentarem canviar. Intentarem, dic, perquè sempre és complicat. La gent que entra de nova entra amb moltíssima il·lusió i amb molt de projectes nous. I nosaltres també, així que a fer feina.